Hola, soc la Judit. Jo sóc l'Agnès i hem estat treballant al Vic Jove, a l'Ajuntament de Vic, gràcies a un projecte de garantia juvenil. Jo he estat dinamitzant grups de joves I en el meu cas he estat de Publicitat i Relacions Públiques, el qual m'ha permès dissenyar una aplicació mòbil i he pogut aprendre a dissenyar cartells, a lligar una mica el que serien les xarxes socials i tot aquest món. Us animaríem a tots els joves a que col·laboréssiu amb aquest projecte de garantia juvenil, ja que obre moltes portes i sobretot això, fer projectes i a tirar endavant, a buscar feina, i en el meu cas m'ha servit molt, ja que després d'això he pogut aconseguir una de les feines que més m'agradaven a mi, que és estar en un departament de màrqueting i publicitat. En el meu cas m'ha ajudat molt perquè tenia experiència en dinamitzar grups d'infants, però de joves no. Per tant, m'ha servit molt en aquest aspecte, que he hagut de dinamitzar, he hagut d'organitzar activitats per grups de joves de 12 a 30 anys i ha sigut una experiència molt maca.